Fa 4 anys vam derrotar el Partit Popular i vam derrotar el Pla Hidrològic Nacional. Vam dir no a la vella cultura de l'aigua. I tinc la sensació que amb l'esforç des del govern de la Generalitat, des de l'esforç que hem practicat des de la Conselleria, hem garantit precisament que els recursos d'Europa i els recursos que venen de l'Estat no es posin per projectes faraònics, sinó que es posin precisament per la recuperació d'aigües, per la reutilització, per la reducció del consum i per projectes com aquests. Davant de l'actual sequera, què fem? Nosaltres creiem que el que estem fent és el correcte, que hi ha mesures que són possibles. En primer lloc, aplicant mesures de contenció, de demanda per diferents usos i fomentant l'estalvi per superar la situació actual. I avui, a la regió metropolitana, estem consumint 110 litres per habitant i dia, que s'apropa moltíssim al que diu l'OMS. I una xifra que és envejable arreu d'Europa. Però a més plantegem la recuperació de bous i aqüífers, la realització d'obres d'emergència per millorar les connexions i la flexibilitat de les xarxes, i també apostem com a mesura de transició per aquestes desalinitzadores, perquè el que fem és duplicar la producció, per exemple, a la planta de Tordera, i entrem en servei a més l'any vinent. No és una proposta d'aquí al 2015, és una proposta immediata que podrà ser realitzable ja a l'any 2009. Aquesta planta que hem visitat avui, que porta I+D, que porta tecnologia, que porta capital precisament a Catalunya, el que representarà més és 60 hectòmetres cúbics l'any. El mateix m'explicava el Cesc precisament que un embassament dels mitjos grans, i representarà un 20% precisament de les conques internes, de l'aigua de les conques internes que tenim avui a Catalunya. No estem parlant de poca cosa, estem dient que 1 de cada 5 litres d'aigua que es mouen avui a Catalunya vindran d'aquesta planta desalinitzadora. I diem a més que construirem d'altres, i hi haurà una ampliació de la tercera de la planta de Tordera, que permetrà també aquests 60 hectòmetres cúbics any suplementaris per l'any 2012. Per què diem no al transvasament? Doncs per una resposta molt simple, molt senzilla, perquè connectem amb la directiva marc europea, que diu clarament no a la interconnexió de conques, que diu precisament que la política que hem de fer és la que estem practicant des de Catalunya. Diem que no al transvasament, a més, perquè és una forma de ser respectuosos amb el medi ambient, perquè avui els transvasaments són agressius precisament amb el medi ambient. Perquè a més, en els casos com el del Roine, no són solucions autònomes. Nosaltres apostem per una cultura i una política d'aigua que ens permeti decidir a nosaltres. Perquè a més, sabem que les opcions d'aquells que aposten pel negoci del transvasament són opcions molt més cares. És més car avui un metre cúbic d'aigua provinent del Roine que no pas un metre cúbic d'aigua provinent de la desalinització, i ja no explico que un metre cúbic fruit de l'estalvi i l'eficiència o de l'ús i de la recuperació d'aqüífers com s'està fent. Avui els ciutadans catalans, els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya estan més conscienciats que mai. I el que diem és que nosaltres no serem tan irresponsables com per apostar per propostes com el transvasament del Roine, on alguns faran molt negoci, però que arribaran al 2015 ficant tota la inversió en mans franceses i fent que siguin els francesos que tinguin l'aixeta. Nosaltres no som d'aquests. De fet, ho vull dir clara i obertament, avui el projecte de transvasament del Roine és faraònic i hauria creat problemes ecològics. El projecte del transvasament del Roine és faraònic i hauria creat problemes ecològics, i diu la gent d'Iniciativa Verds i Esquerra Unida, i ho diu també el president del Consell Regional del Roine Alps. Fixin-se vostès, hi ha qui proposa una proposta que des de França li estan dient que no van per aquí, perquè saben que és profundament i contrari a l'ecologia i perquè a més és un projecte faraònic.